La piscina Bernat Picornell descansa tranquil·la, sabent que en poc més de 6 mesos serà el centre de totes les mirades del waterpolo mundial. Del 14 al 28 de juliol, la piscina de Montjuïc serà l'escenari principal del Campionat d'Europa de waterpolo que es disputaran a la ciutat de Barcelona. Uns europeus que ara per ara són l'única preocupació d'aquests dos homes. Són l'Eugeni Ballarín, director del campionat, i el Juan Carlos Sanchón, director de la competició. Una gran responsabilitat, lògicament, perquè el que volem és que els europeus aquests siguin realment una gran competició de waterpolo, és la més important de la temporada d'aquest any. A nivel de waterpolo y en otras disciplinas, pues Barcelona tiene una gran experiencia en la organización de eventos y es verdad que hay mucha documentación y está todo ya muy por la mano. Barcelona ha tingut mundials i Jocs Olímpics, però li faltava un europeu de waterpolo. La ciutat va acollir uns europeus de natació amb la presència del waterpolo a la dècada dels 70, és a dir, han passat gairebé 50 anys. Sí que estàvem una miqueta en deute amb això, no? I volíem poder ser capaços de ser seu del campionat, som seu i ara volem fer-ho el millor possible. El que volem és, a banda del que és l'esport, a banda del que és el waterpolo i animar els nostres equips, el que volem és desenvolupar un espectacle al voltant de la competició. Les xifres s'ho diuen tot. 16 equips masculins, 12 de femenins, més de 500 esportistes i tècnics, 92 partits en 2 setmanes i una audiència estimada de 140 milions d'espectadors. El waterpolo europeo es la cuna, y donde se puede ver los mejores partidos, ¿no? Ya no solo a nivel de selecciones, sino a niveles de club, ¿no? Entonces nosotros sí que estamos muy contentos y sobre todo para el waterpolo de la ciudad, pues es una gran oportunidad de volver a ver y de tener presencia de estas selecciones. També serà clau el paper dels voluntaris. En el apartado solo de competición necesitamos 180, pero en el apartado de organización concreta necesitamos alrededor de 500, 600 voluntarios. I si la feina dels voluntaris és una de les claus, la dels clubs de la ciutat també és primordial. Los equipos tienen que entrenar porque compiten un día sí, un día no, tienen que preparar sus partidos y necesitamos 526 entrenamientos o organizar 526 entrenamientos para que las selecciones puedan preparar estos partidos. Sense el suport dels clubs és totalment inviable l'organització d'un campionat. L'organització, perquè funcioni bé, depèn de 3 coses, bàsicament. Que l'organització estigui a l'alçada, però que estigui a l'alçada dels equips que arribin lluny en la competició i que això ens permeti tenir una bona entrada de persones a la competició. La Bernat Picornell podrà acollir 4.600 espectadors en les seves grades. De moment, però, queden 6 mesos i la piscina descansa esperant el 14 de juliol.